Hola, sóc el David Isern, de la família Isern Casanovas, els que van fundar el càmping La Cerdanya fa 50 anys, un dels meus avis, i l'altre avi va fundar l'Hotel Muntanya en fa justament el 2017, fa 70 anys. Els meus avis venien de pagès, un era pagès i l'altre era tractant de bestiar, i tenen en comú que tots dos van optar per emprendre un camí, el de l'hospitalitat, fundant aquest hotel i aquest càmping, però mantenir una miqueta sempre el lligam amb la terra. Així, tots dos tenien plantacions de pomeres que van mantenir durant molts anys. Nosaltres, ara, la nostra generació, el que volem ara és tornar a tenir aquest contacte amb la terra. Des de l'Ecoresort volem apropar tots els nostres clients el màxim possible a la natura i creiem que és molt important assumir aquest compromís amb la terra. Dins la nostra gastronomia, el compromís que hem agafat és que almenys el 60% dels nostres productes siguin ecològics, que també el 60% siguin de producció local, de quilòmetre zero, i que el 60% siguin d'origen vegetal. Clar, això ho fa complicat, perquè estem en una zona de muntanya en la qual hi ha molt poca horta. I com que nosaltres volem ser ferms en aquest compromís, ara endeguem tot un projecte hortícola per produir el màxim d'hortalisses possibles i sumar-ho al de fruiters que ja vam començar fa 3 anys. Aquest projecte agrícola, tenim molt clar que serà ecològic i també estarà fonamentat en els principis de la permacultura. I us preguntareu, la majoria, què és la permacultura? Doncs bàsicament és un sistema que té en compte uns principis ètics i uns principis de disseny. En aquests principis ètics es té molt en compte la importància de la terra, dels éssers vius, de les persones. És un sistema que és de molta eficiència energètica, utilitza molt poca energia, totalment de respecte cap als éssers vius, i en certa manera el que intenta és reproduir els ecosistemes naturals en l'horta. Us posaré algun exemple. Si hi ha hagut un lloc que, per exemple, hi ha hagut una esllavissada i que, per tant, la terra ha de començar a treballar des de zero, veurem que el bosc que allí surt és un bosc que té diferents tipus d'espècies. No hi ha un monocultiu, sinó que les espècies es barregen. Hi ha arbres que són molt alts, hi ha un sotabosc, etc. Per tant, nosaltres des de l'horta fugirem dels monocultius i barrejarem totes les produccions. Després també és molt, molt important la importància dels sòls. El terra, si mirem a la natura, sempre està protegit. És molt difícil veure terra nua. Si veiem terra nua és perquè hi ha hagut una intervenció de l'home, o per llaurant-lo, o perquè hi ha hagut un porc senglar que ha estat remenant allà, o perquè hi ha hagut una talpa que l'ha remenat. Però si no, mireu que a l'horta estan lluitant contínuament contra les plantes espontànies que surten perquè el seu estat és de cobrir la terra. Nosaltres treballarem sempre amb terra coberta, amb un mulching que se'n diu, de manera que sempre hi hagi molts microorganismes que estiguin treballant per sota. En els llits de cultiu que farem, els farem amb una base llenyosa de gestió de tots els marges que tenim, de manera que això és un menjar perquè els microorganismes aniran descomposant aquesta fusta. A damunt s'hi afegeix terra i després compost. El compost és molt important. I nosaltres tenim molt clar que, ja ho hem començat, de fet, a produir el nostre propi compost. El produirem a partir dels nitrats que ens aporten els fems de la granja, de l'aula d'entorn rural que tenim, el parc d'activitats, allí, totes les cabretes, les gallines, el ruc, la Lili i el truc, totes les seves femtes serviran per fer aquest compost. Juntament amb tot el que és la poda dels arbres del càmping, dels jardins de l'hotel, etc., els triturem i també els farem servir per fer el compost. I, evidentment, tots els residus d'origen orgànic que generem als nostres restaurants. En això farem el nostre propi compost i cada any enriquirem aquesta terra amb aquest compost. I bé, és un projecte que ens fa molta, molta il·lusió
És cert que ara està en una fase doncs, que no és gaire maca per ensenyar, perquè ara és quan estem fent doncs, les basses, removent la terra per fer un hivernacle, per fer els túnels de cultiu. Per tant, ara estem en una fase que és una miqueta la més agressiva a la terra, però que restablirem tota aquesta fecunditat i d'aquí un temps doncs, ja no veurem tot això, no? Perquè veurem realment uns vergers, unes produccions hortícoles molt boniques en les quals els nostres clients podrem anar-hi, podem anar allà, veure com es planten, veure com surten les plantes, collir-les, portar-les a la cuina i que després nosaltres mateixos puguem elaborar aquestes hortalisses, no? I veurem, recuperarem aquests sabors, no?, que parlaven les nostres àvies d'aquests fruits que ens dona la terra, també cuidats i que els traslladarem totalment frescos en els nostres restaurants. Esperem que sigui una cosa que puguin valorar i que puguin seguir aquesta experiència tan gustativa com també la de treballar en aquests horts amb totes aquestes visites que anirem organitzant. Moltes gràcies, espero que vostès també us faci la mateixa il·lusió que ens fa a nosaltres aquesta nova etapa. Gràcies.